L'inici de les obres d'enderroc dels pisos buits del barri del Carme ja està més a prop de ser una realitat. Aquest matí s'ha fet efectiva la signatura de l'acte de replanteig i d'inici d'obra que permetrà a l'Institut Català del Sòl començar els treballs en els propers dies. Segons les previsions, l'enderroc començaria pel pas del carrer Sant Jaume i estaria enllestit en un termini de 4 mesos, deixant així el terreny preparat per a l'edificació. El que volem és que es faci. I com hem dit altres vegades, doncs és que després de tirar-ho a terra i netejar, que no, si pot ser que comencin a edificar. L'alcalde ja es va comprometre que en 2 anys s'iniciaria un bloc aquí a la cantonada, de Sant Francesc a Sant Benet. Són pisos de protecció social i vivendes de lloguer social. Segons les previsions, s'enderrocaran les 2 cases tapiades del carrer de Sant Francesc, els immobles del carrer de la Closa de Freixa i les 3 cases que donen al carrer de Sant Jaume. La intenció dels veïns és mantenir en tot moment el contacte amb l'Ajuntament i que aquestes obres ajudin a revitalitzar el barri. Quan se va fer el pla d'obres, ja hi era una taula de treball. I el que volem és que hi hagi aquest contacte. Estem amb la idea que es va fer a l'inici l'associació de veïns, que es connecti amb la resta de la ciutat. Si connectem i som capaços de connectar-ho, no seran 2 dies, però amb el temps jo crec que crearem una zona de pas i una zona més de més comerç. Des de l'associació de veïns també s'espera que els enderrocs siguin una solució a les problemàtiques d'ocupacions il·legals i màfies que s'han accentuat en els darrers mesos.